La fotògrafa Montse Capel ens convida a fer un viatge a la Figueres dels anys 30 del segle passat amb Kielegma, que traduït de l'esperanto vol dir com a casa. Una exposició de 15 imatges molt figuerenques protagonitzades per dues actrius i repartides per 15 establiments comercials centenaris de la ciutat. La meva idea de projecte era parlar de Figueres, dels seus carrers, de la seva història, com el temps s'ha intervingut amb els carrers, les places. I això ho vaig fer mitjançant una sèrie de fotografies, una història, em vaig inventar una història que podria ser la història de qualsevol. Aquesta història tracta de convidar algú de fora a Figueres i que se senti com a casa, que és el que vol dir Kielegma. La sessió fotogràfica d'aquest projecte es va concentrar en un sol dia. La veritat és que va ser una gimcana, perquè anàvem sota guió. Era molt important respectar els horaris, més que res perquè volia fer les fotos però no volia molestar, perquè al cap i a la fi els botiguers i les botigueres estaven treballant. El procés creatiu d'aquest projecte ha sigut molt estressant però molt bonic a la vegada. Una de les coses que sí que vull destacar és treballar amb actrius. És que és molt fàcil, a mi me faciliten moltíssim el treball, perquè me'n recordo que els hi explicava quina emoció volia que fessin i era 1, 2, 3 i somriu. I això era guapíssim, perquè era molt ràpid, era molt enèrgic. Fins al dia 20 de juny es convida a fer l'itinerari pels 15 aparadors, seguint un mapa dels anys 30 de Ricard Giral. L'exposició té el seu complement online, amb imatges del segle passat dels establiments i informació sobre la seva història. També es pot triar com es poden veure algunes imatges, en blanc i negre o en color.